Venim a donar gràcies a Déu. I venim a donar gràcies perquè Déu intervé en la vida de les persones. Un creient sap, i sap molt bé, que no va sol pel món i que Déu acompanya totes les circumstàncies de la vida. A dir, avui venim a donar gràcies per aquest acompanyament, per aquesta presència de Déu en una jove que en els seus anys tan joves va captar tan bé com Déu l'estimava i com Déu era amb ella. En la Montse Grasses. Tenim el goig de donar gràcies a Déu avui per la declaració de les seves virtuts, virtuts heroiques, ho diu així. Els joves ho són, herois, per poder mostrar l'amor de Déu. Crec que amb ella hi trobem nosaltres avui el goig de poder-ho celebrar.